Quan vas a comprar, mires l'etiqueta dels aliments? Creus que en totes elles hi ha sempre la mateixa informació? Què et fa triar un aliment segons l'etiqueta? Ara, tots aquests dubtes els intentarem resoldre. En les etiquetes sempre hi ha una informació que és obligatòria i hi apareixen el nom del producte, l'origen del producte, la llista d'ingredients, els al·lergens, el mode d'ús, el mode d'emmagatzematge, la informació nutricional, el país d'origen d'aquell aliment, així com també si aquell producte porta alcohol, ens n'han d'informar. La llista d'ingredients, el primer consell que us donem és que si és una llista on hi apareixen més de 5 paraules, aquell aliment no és molt saludable. Si el primer ingredient que apareix en la llista d'aliments és el producte com a tal, doncs voldrà dir que aquell producte és saludable. Ara bé, si apareixen altres paraules que no són l'ingredient principal del producte, doncs molt saludable tampoc serà aquell aliment. A més, en la llista d'ingredients també a vegades hi veurem paraules marcades en negreta, que ens estan indicant els al·lergens d'aquell producte. I per altra banda, també pot ser que en la llista d'ingredients hi trobem paraules que estiguin amb parèntesis i què ens indicarà? Doncs ens indicarà els estabilitzadors d'aquell producte. Per tant, com més paraules entre parèntesis ens apareguin, menys saludable serà aquell producte. En aquest cas tenim uns tallarins al wok i ja la llista d'ingredients és bastant llarga. Anem a analitzar què són aquests ingredients. Ens diu, al primer lloc, la pasta, per tant és l'ingredient principal, estaria correcte, i ens marca que aquesta pasta està conformada per clara d'ou i l'ou està marcat amb negreta, i això què ens indica? Que l'ou és un al·lergen. A continuació ens diu que té pastanaga, que té carbassó, que té ceba, per tant, ingredients principals d'aquests tallarins, verdures, i a continuació ja anem a que conté sucre, sal, soja, acidulants, extracte de llevadura, sal de soja. Per tant, veiem que hi ha més ingredients que conté, perquè la llista és una miqueta llarga, i ja veiem que aquest producte és un producte processat perquè és un plat precuinat i, per tant, no és molt saludable. Una altra part important de l'etiqueta del producte és la valoració nutricional. En primer lloc, tenim el valor energètic o valor calòric del producte. I què ens indica això? La quantitat de calories que té aquest producte respecte a la seva quantitat. En segon lloc, hi trobem els hidrats de carboni. Els hidrats de carboni que estan desglossats amb sucre. Després hi trobem els greixos, que estan descomposats amb greixos saturats. Després hi ha les proteïnes i, per últim, hi apareix la sal. Ara bé, hi ha altra informació nutricional que no és obligatòria posar en l'etiqueta del producte, com pot ser la fibra o les vitamines i els minerals que contenen aquest producte. A més, en les etiquetes nutricionals a vegades també ens hi apareixen declaracions nutricionals i de salut. Doncs les declaracions nutricionals ens indiquen aquell concepte d'aquell nutrient que és saludable pel nostre organisme. Si nosaltres tenim un producte que ens diu amb baix contingut en sucre, vol dir que aquell producte tindrà menys de 5 grams per 100 grams del producte. Per això es considera baix en sucres. Un altre exemple seria, si un producte ens indica que és baix en greix, que ens ho posa així a l'etiqueta, vol dir que aquell producte té menys de 3 grams de greix per 100 grams de l'aliment. Com a exemple per llegir la informació nutricional de l'etiqueta, ara ens fixarem en uns porros frescos que estan envasats. En aquest cas, l'ingredient principal és el porro, perquè no apareix cap més ingredient, perquè no ha estat tractat aquest porro, l'únic que ha sigut envasat. La valoració energètica també ens indica l'aport calòric que té aquest porro per 100 grams d'aliment. A nivell de greixos no en té, a nivell d'hidrats de carboni i de sucres té del propi aliment, el sucre, que és la fructosa, i a continuació també en aquest cas apareix l'aport de fibra i l'aport de proteïnes i l'aport de sal. En aquest cas la sal també compleix, no és major a 1,25 grams de producte de sal per 100 grams de l'aliment. Si tinguéssim que escollir quin és el producte més saludable, doncs a nivell de llista d'ingredients donaríem els porros per ser el producte més saludable. En canvi, en aquest apareixen altres ingredients que ajuden a conservar aquest plat ja elaborat. La data de consum preferent fa referència a aquella data on el productor de l'aliment ens indica que a nivell organolèptic, tant de sabor, d'aroma, de gust, serà a l'òptim abans d'arribar a la data que ens especifica en el producte. A partir d'aquesta data, el producte es pot ser consumit, però pot ser que a nivell organolèptic canvi alguna de les seves propietats. La data de caducitat ens fa referència a aquella data on el producte no pot ser consumit, perquè ja hi ha una alteració que no ens farà poder-lo consumir. I recordeu,
Aquell producte saludable serà el producte natural, el producte fresc, que no ha estat processat i si pot ser que no estigui empaquetat, doncs molt millor, el que no té etiqueta.